Madrid, Escola Sant Francesc d'Assís i Institut Escola Elisabets. Molt bé. Aquests 3 centres heu treballat conjuntament amb nosaltres, al Museu Marítim i amb la Biblioteca del Consell. I el que es tractava era que, amb el suport d'Òmnium Cultural, fomentéssim la lectura en català. I de la lectura, de seguida, ha sortit l'escriptures. I de l'escriptura i la lectura havíem de trobar un tema i ens va semblar que el món del mar era ideal. D'acord? Per això, el perquè de tot plegat. Què farem avui? Presentareu vosaltres els vostres relats. D'acord? I ho farem en 3 fases, en 3 parts, diguem. Llavors, cada una d'aquestes parts estarà acompanyada per una dinàmica, una activitat. D'acord? Llavors, la idea, com que el tema és el del mar, necessitem un context, una part de mar on puguem expressar aquestes històries. D'acord? Aquest mar és aquest. El conte que han acabat a l'escola, però elles no l'han començat. El va començar una escola, el va continuar una altra i s'ha fet i d'acabar. Sabíem a pescar fa molt de temps, en un vell poble de pescadors. Era un vespre d'estiu quan el sol comença a pondre. Allà hi vivia l'avi Pau, un mariner. Però l'Alice era una nena amb una gran sensibilitat. Es va donar que el que necessitava era jugar, perquè les seves cries estaven a punt de néixer. Era un poc familiar, havia posat brindis d'ous a nena grogues a prop del vaixell. Quan a poc es va donar que el vaixell s'apropava a les grogues, però la nena va córrer fins al pirata i al capità i va cridar: "Atureu-vos, deixeu el pop en pau. Si pareu, us donaré el mapa del tresor que hem trobat en aquesta ampolla misteriosa." El pirata i el capità, La sisena primària i quart d'ESO van a la platja amb autocar. Els agraden els animals exòtics. Per això van a mirar tortugues per aprendre sobre ells. el professor que els acompanya en l'excursió
també era molt antic. I així aquell dia a la platja es va convertir en una història plena de diversió, aventures, amor cap als animals i molt de misteri. Els 7 eren bons, els altres 7 dolents. Hi havia una nena que vivia a prop del mar. El seu nom era Nora i jugava amb els pirates. Cada tarda li agradava anar a prop del mar per mirar les barques i imaginar mil aventures màgiques. Una tarda, just quan el sol s'amagava i el cel era rosat i taronja, va trobar una petita barqueta. Davant seu va trobar una petita i desconeguda illa. Va apropar la barqueta a la sorra i va baixar amb les cames tremolasses. Va mirar enrere i la sirena ja no hi era. Allà va trobar un tresor dins d'un cofre. Eren monedes d'or i collarets d'esmeraldes. La Noe estava més tranquil·la, però també una mica preocupada perquè s'havia perdut i havia de tornar a casa. S'estava fent... Ja més tranquil·la, a casa els pares no deixava de pensar en la sirena i en totes les aventures que havia passat. Per als vostres mestres que us van acompanyar, Esther, Eva, la Mami,